Hola, soc Sergi Amellà, soc cuiner del meu restaurant Sergi Amellà a Barcelona, al carrer Aribau, i faig cuina catalana amb el concepte quilòmetre zero, producte local, ecològic i de petits productors. A part d'això, soc president de la Fundació Institut Català de la Cuina i la Cultura Gastronòmica. Avui hem vingut a cuinar corder del Pallars, una peça extraordinària, meravellosa, amb una particularitat molt especial, que són corders grans que tenen molt bon gust, tenen gust de carn, cosa poc usual. Començarem fent primer un plat molt tradicional de casa, que la meva mare sempre ha fet, i la padrina, que eren els colls, els caps de costella i la cua, rostits amb alls, farigola, ceba, carxofes i safrà. I és boníssim. Ara agafarem el coll i porcionarem l'ovella. Tallarem la cua en 3, després els colls els vam partir per la meitat a lo llarg, li vam deixar el lletó també, però mira quin color, és que és espectacular. Sempre oli d'oliva verge extra, això sí que ho he de remarcar. O sigui, l'únic oli que val per cuinar a casa és l'oli d'oliva verge extra, sense cap mena de dubte. De cooperatives o de petits productors, però tot l'altre són barreges, no són olis bons. Els ronyons, els dietistes no estarien molt d'acord amb mi, però una mica de sal de gerri. Tallarem la ceba, la podeu tallar com vulgueu, amb juliana o amb mirepoix com farem ara, que és així a dauets petits. I hem tirat l'all, la farigola i la ceba, hem baixat una miqueta al foc, ara tornem a pujar, agafarem safrà, o del Pallars, o del Montsec, o de la Conca. Ara hi hem posat les carxofes del Prat, també tinc vessant del Baix Llobregat jo, i aquí l'ovella tira al monte. Sofregint, mireu, veieu com el greix del corder amb l'oli fa aquest sofregit tan interessant. Sí, va lligant. I ara hi posarem vi blanc i vi ranci. I ara és qüestió de que faci xup-xup, això. Quina pinta, eh?